Així sona l'orgue barroc més antic de Menorca de les mans de Nadal Roig. Ho fa el Festival d'Orgue, que cada any des del 2013 organitza la Capella de Vídica a l'Església del Socors. Sempre ho complementam amb un solista. I normalment, enguany, per exemple, tenim el primer concert, que és orgue i trompeta. Trompeta d'època, no trompeta moderna. La nostra parella és un instrument que hi diu molt bé, ja que tots dos intenten recordar una època passada. I en aquest cas han triat tres tipus de repertori diferent que es podrien fer amb aquest instrument. Estic molt content de poder tocar aquí a Menorca, sobretot perquè no és habitual emplear l'instrument del segle XVII i XVIII. Avui farem música del segle XVII i XVIII i també del XXI amb aquesta obra d'estrena d'en Xavier Gelabert. L'obra del compositor Gelabert és una estrena mundial. Es diu Sept petites fanfarres, tot un luxe per als amants de la música que surt d'aquest instrument. Per completar una miqueta el que són els concerts de música antiga, i els volen donar una pinzellada de música actual, de música del segle XXI. Els pròxims concerts seran els 3 dilluns següents, tots a les 9 del Fosquet, al Socors. La novetat d'enguany la podreu sentir la setmana que ve, orgue i percussió.